Ai! Aquestes pilotes no les podem perdre, home. Tot s'està estrenant ara, em sembla, no? Porta 3. Quina pressió que dona. Que depèn d'on allò. Molt bé. Serà el 4. A sobre li foten la falta amb ell. Hòstia, quina hòstia l'han fotut. Que fort, l'ha deixat anar. Hola. El deien portar. Hòstia! No era manera, tio. Però si no la toca, però que de fer de cap. Sí, ui! Realment sempre et fa l'algú.
porta unes quantes ja, eh? No sé les quantes porta. Ja t'apuntem. Molt Molt bé. bé. Ui. Manero. Són només 15 punts. Ja està tot pescat. No! No, que l'ha tocat ell. Recordes que l'altre partit va fer el mateix? L'equip contrari, que el... Molt bé! L'entrenador de l'equip contrari la va tocar abans que toqués terra. Ui! No se la pot jugar tant. Molt bona! Bueno, només entre dos. D'acord.
una miqueta, nen. Buscar les faltes. Molt bé. Xapa, xapa ahí. Quantes en porta l'Olo ja? 5. Alba. Portem només de 6, Això pot donar la volta a l'hora. 30 segons difícil. Cap a casa, nen. Paco, cap a casa. S'han carregat tots molts de faltes. Music, se'n fa un.
Un dos trucs seguits de faul. Un dos trucs seguits de... Va. Ara mira, veus? El Toni robarà la pilota. Va. Ara mira, veus? El Toni robarà la pilota. Veus? Ho han fet molt bé avui, eh? Pablo!